sèrie d'entrevistes que estem fent aquí el mateix dia del dia de la gala de vins de Catalunya. Estem amb la Sílvia. Sílvia, hola. Aquí. A tu t'anirem saludant Bueno, però jo també t'explicaré alguna coseta que potser tu no saps de tothom, No, m'hauràs d'explicar coses perquè ja saps que jo, de l'única persona que aprenc gairebé és de tu. Oh, gràcies. Gairebé et T'ho dic... cada dia, demà també te truco perquè m'ho diguis. Gràcies. Montse, què tal? Bé, aquí estem, A veure, de bon matí. El motiu de tota aquesta sèrie d'entrevistes, a part de xerrar una estoneta sobre cava, sobre cava, en aquest cas sobre cava, però sobre vins, és fer una miqueta de repàs d'aquests 10 anys. Llavors, a l'any 2010, el millor cava guanya el cava Reixac Baquers. Gran carta. Sí. 2010. Què va passar? Que t'ho expliqui ella. Què va passar? Subidon. Bueno, jo també crec que va passar que aquell any vau sortir el Jordi va sortir a la contra de La Vanguardia. Sí. I allò va ser un Allò plus. va ser un plus. Va ser el Perquè superplus. una cosa era la guia i l'altra, a més, La Vanguardia. Que qui no veu la contra de La Vanguardia? I clar, a partir d'aquí allò... Era el mes de març? Era març, no sé per què era Sí, març. perquè aquella guia vam sortir més tard. Ah, era primavera. I jo vaig tenir una primavera mogudita, O sigui, va ser... Bueno, i tinc clients que encara duren de llavors. I tant. Bueno, Sí, però perquè- perquè ella també està aquí cada any. Vale, però això és el que et volia preguntar. No, suposo que tot. Què significa guanyar un millor vi dins de la guia? Què et repercuteix? Molt. A mi em va repercutir molt. No sé si només la guia o tot junt, però em va anar molt bé. I a més, en un dels caves que menys veníem en aquell moment, perquè era, Ah, sí? era el que relació qualitat-preu surt millor, Sí. però nosaltres veníem sempre al Brut Nature, caves més envellits, i d'allà que ens va sortir el tirón aquest d'un cava una miqueta més jove, més fresc. Bueno, jo crec que... Què te'n recordes? Què te'n recordes d'aquell? No, me'n recordo que vam anar... Era els primers anys que començàvem, era difícil obtenir mostres de tothom. Me'n recordo del dia que vau arribar, Ja te'n recorda. I vam anar directament al celler a buscar, perquè no sé com ens havíem comentat lo de Reixac Baquers. I ens va donar les mostres com que allò de dir, bueno, dona-li, a veure què passarà. O no? Sí, total. I va guanyar. Ho vaig fer aposta, perquè dic, no, a mi esta no m'he xulat. Ho vas dir. Guanyat i estan aquí, la veritat és que cada any, des d'aquell dia, per tant, van guanyar, però s'ho tenien molt merescut, perquè cada any aquí estan amb la festa entre els millors, o sigui que... Sí, mira quants anys fa ja. Doncs hi ha uns quants. Sí. Doncs, Montse, molt bé, moltes gràcies per vosaltres. xerrar una estoneta. Si en algun moment vols tornar a seure aquí, doncs et preguntaré coses. Bueno, d'aquí un rato torno. Vinga, Vinga, ho fem fem un així. brindis tots? Vinga, brindis. Vinga. Epa! Merci. Per Reixac Baquers.